aprofitaríem per desitjar a tothom, a totes i a tots, gaudir al màxim, aprofitar al màxim aquest Dia Internacional dels Museus, que a més suposa el que els museus volem, que és la invasió per part de la societat dels museus, que són públics, que és un patrimoni públic, que ha d'estar a l'abast de tothom i per tothom. Ho convido a tothom a fer-se seus els museus i a veure'ls de la manera que millor els interessi, que millor els convingui, que no es deixin portar pel museu, que siguin ells qui participin, que sigueu vosaltres qui preneu els museus des del vostre punt de vista. Crec que és molt important que l'art es converteixi en algo viu, no en un espectacle o una cosa que vas a veure i a fer la foto, i aconseguir que l'art formi part de la vida de la gent. He is here, Alfredo Citarrosa. Milonga. Que tingueu un feliç Dia Mundial dels Museus.